tots i a totes. Avui anem a aprendre què és un diàleg. Un diàleg és una conversa entre una o diverses persones. Per a saber quan parla cada persona, se posa un guionet, que són aquestes ratlletes d'ací. Diu, en els diàlegs es posa un guió davant de cada intervenció. Anem a llegir aquest diàleg. Marta, mira què he trobat! Ala, Joan, és un papir. Un papir? I com deu haver arribat ací? Des de l'antic Egipte. Com no haya viatjat en els temps? Si pogueren desxifrar-lo, qui ens podria ajudar? Mira per allà ve Manel. Hola, què te passa que fas la mala cara? Hola, és que he perdut un papir que em va portar ma tia d'Egipte amb el meu nom escrit. És aquest? Sí, on estava? Ací en terra i nosaltres ens pensàvem que havíem fet un gran descobriment. Val, anem a respondre les preguntes sobre el papir. Què és el que ha trobat Joan? Molt bé, un papir. Ha trobat un papir. I què hi ha escrit en el papir? Molt bé, el nom de Manel. Continuem, xics i xiques? Bé, diu, observa el dibuix i completa el test. Bueno, així ens hem d'inventar un poquet nosaltres el diàleg. Pareix que este xiquet està un poquet nerviós perquè hi ha un gosset que està amagat darrere d'un arbre. Pareix que el gosset és del xiquet que l'ha perdut i el senyor policia l'ha trobat. Diu, hola, bon dia, senyor guàrdia. I què contestarà el guàrdia? Guionet, bon dia. Diu el xiquet, em pot ajudar? I guionet, clar que sí. Busque la meva gosseta blanca. I guionet, pot ser que siga aquella de ahí? Preguntarà el senyor guàrdia. Oh, moltes gràcies i adeu. De res. I li diria, ves en cura. Tinc cuidao, no te vagis a perdre una altra vegada. I ja ho tenim tot per avui. Podeu escriure unes altres coses.
però més o menys serà el mateix diàleg. Besitos!